m'imagino a mi mateixa, amb un bombo, i brillant d'aquesta manera tan, saps, tan maternal, i amb un cotxet o amb un bressol, amb un mòbil al damunt, cantant-li, llegint-li les 3 bessones o el Teo. Hi ha 8.000 milions de persones! És que hi ha massa gent! I no n'hi ha prou de tot, així que realment el correcte, el que cal fer èticament és no contribuir en això, especialment gent com nosaltres. Amb tot el que passa no podem deixar en mans de la gent que no pensa, la gent que només té fills un darrere un altre, sense examinar adequadament la seva capacitat per estimar. A vegades m'agafa com quan et desitjo una mena de puto sentiment animal horrorós, una luxúria, suposo, i vull... Sí, joder, bèstia, sí, fer-te mal, fer-te cridar. Ho sé, amor, i això realment a vegades... T'agrada? Sí, a vegades sí. A vegades mentre dins teu vull obrir-te, esqueixar... Vale. Una piscina infantil, un trampolí i arbres, molts arbres, posar una mica més oxigen, hauries de deixar de fumar. I, bueno, com tu dius, fer la part que ens toca. Sí, llavors ens hauríem de casar. Sí, pensem-hi. És dimarts? He preparat un pícnic, que el dia que fa podem seure aquí a l'ombret, a l'herba... Ai, els entrepans no els he fet jo, els he comprat. Però t'he agafat un bifrutes i un croissant, també. I una poma per contrastar el croissant. Me n'he oblidat. Com que te n'has oblidat? És dimarts? És que crec que hem d'estar molt segurs, fins i tot de manera arrogant, si volem triar una persona dels nostres gens i educar-la com si fos. Estem segurs, o sigui, no som gent dolenta. Vale. Sí. M'és igual si és com el de l'home elefant. És meu, és nostre i l'estimarem sense importar-nos res. Res. Saps què? Ens hauríem de casar. O sigui, sé que és antiquat i tal, sé que estàs en contra de la idea, però... T'estimo, no t'ho dic prou. I fer un gran sospir d'alleujament, joder, per tot això, perquè no afegirem res. No afegirem ni una persona més en aquest petit i superpoblat món, així que donem les gràcies. Necessito que em donis una mica de pista per mi, que necessites una mica de tot, collons, perquè sento que estàs darrere d'un mur de vidre, d'una puta paret de vidre i no puc accedir a tu! Que potser no vull saber de la teva vida sexual, saps? Vale. O sigui, que ja esteu junts? No, hòstia, no. Arribem jo i el meu puto ventre. La prova que el seu món sencer és una mentida de merda. Anirem a les classes i ens comprarem els llibres i aprendrem a ser pares. I envellirem junts i recordarem tot això i riurem perquè ens semblarà com d'una altra vida. I tindrem converses i intentarem fer bé les coses perquè som bones persones.